A veure, en primer lloc agrair a la Zaida i de l'Associació de Veïns i als proposants perquè ens permeten parlar d'un tema important, perquè té a veure amb l'espai públic. Parlem del Parc de les Palmeres, a Llefià, però de fet podríem fer-ho d'altres projectes que també han quedat penjats i que porten un gran retard, no? Penso en el Jardí de Calamigó, del qual teníem bones notícies darrerament, a dalt la vila, però també dels passos de vianants al districte 3, de l'urbanització dels carrers La Trilla, Guixeres, al Raval, de l'Espai Jove a Sant Roc, etc. Projectes que venen d'un procés participatiu, s'hi ha referit la Rosa Trenado, que van fer mentre érem a govern amb Guanyem, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa, un procés inèdit quan a participació i volum de diners que es posaven a consideració dels veïns i que a prop de 3 anys després, en molts casos, veiem com les obres no han començat. Un recordatori més de la lentitud administrativa i de la precària maquinària municipal per convertir les propostes en fets, també reflex de la inestabilitat política en aquest saló de plens. En el cas que avui ens ocupa, sembla que hi ha hagut aquest problema tècnic referent a la titularitat i volia acabar la meva intervenció referint-me a això precisament, no? Amb aquesta reflexió al voltant de la necessitat d'actualitzar la informació i totes les dades i tot el posar al dia el patrimoni municipal. Ens ha passat, ens està passant amb el Parc de les Palmeres, ens va passar fa poc amb la plaça Zorín, també amb la sessió reiterada, no? Molt rocambolesca sempre al voltant dels equipaments educatius. És urgent tenir al dia a nivell registral, a nivell de les càrregues, tot el patrimoni municipal inscrivint de nou, satisfent càrregues, recuperant informació i signatures en infinites giragonses administratives. Fent tot això, perdem un temps preciós en una ciutat que en molts casos ens cau a trossos. Per tant, aprofitem per posar al dia això, perquè estalviarem molt i la ciutadania sortirà guanyant. Gràcies.